Hola, soc el Pau Ferriol, de l'Escola Sant Nicolau, i a continuació us explicaré en què consisteix el meu experiment. El meu experiment té com a objectiu demostrar la teoria de la dualitat ona-partícula de la llum, a través de la qual es diu que la llum es comporta o com una ona o com una partícula, però mai de les dues maneres alhora. A part, també s'observa el fenomen de la difracció. Per preparar l'experiment necessitem un làser i una cartolina embolicada en paper de plata on hem fet dues petites incisions verticals a menys d'1 mil·límetre entre elles. Un cop ho hem muntat, ho portem al conjunt en un passadís llarg d'uns 5 o 6 metres que podem deixar a les fosques. Col·loquem el làser de manera que, en engegar-lo, passi a través de les dues ranures i quan apaguem els llums observem que el que hem pogut observar és degut a que la llum, en passar a través dels dos talls, passa a comportar-se com un feix de partícules a fer-ho com una ona. Això es pot comprovar a través del patró que s'ha dibuixat a la paret, ja que si sigués un feix de partícules només veuríem dues ratlles verticals, i no és el cas. A part, també s'observen altres fenòmens propis de les ones, com pot ser les interferències o la difracció. Cada un dels dos talls verticals passa a ser un punt emissor d'ones, de manera que es produeixen interferències. Els punts on veiem una ratlla sortint de la cartolina són els punts on coincideixen les amplituds d'ona màximes, fent així interferència constructiva. Els punts on no apreciem cap línia i on hi ha interferència destructiva. El fet que veiem un pla triangular sortint de la cartolina és degut al fenomen de la difracció. Gràcies per la vostra atenció, això és tot, espero que us hagi agradat.